Hola y buen día. Avui us explicarem com va l'aigua a Eivissa i a la nostra escola. A Eivissa tenim risc de sequera des de fa més de 20 anys, degut a que el nostre territori és molt petit i limitat. Encara cada any a l'estiu arriba molta més gent de la que la illa pot suportar i per això, a poc a poc, l'aigua natural s'està acabant. De fet, enguany començarem la temporada alta amb les reserves hídriques al 39%. Per això, tothom hem de fer un bonus de l'aigua. Ara es direm alguns consells d'estalvi per l'aigua. Pensa abans d'utilitzar l'aigua i sobretot no la malgastis per coses absurdes. Quan es dutxem l'aigua freda que no utilitzem mentre s'escalfa, posar un cub baix per reutilitzar aquesta aigua pel vàter o regar les plantes. Mentre rentes els plats o trentes les dents, no deixis l'aixeta oberta. L'aigua és vida, no la malgastis. A Eivissa cada gota compta. Ajuda-nos a conservar-la. Gràcies per veure el nostre vídeo. Adeu!